Això. Escolta'm, i quina, com vius l'espiritualitat tu al carrer, en vés de la comunitat? Has pogut, has vist diferència? Gràcies de la pregunta. Com que el títol era la muntanya i això i jo, sí, he vist molta diferència, i la diferència més important ha estat en la disponibilitat d'espais de silenci diaris. Perquè clar, jo puc viure, bueno, no puc viure on sigui perquè no he viscut amb la meva mare o estic vivint, després hi ha una casa de la família que també hi puc anar, o... però diguéssim que no tinc una responsabilitat de fills, una rutina laboral perquè mantinc amb les xerrades que faig i cursos i són coses que permeten perfectament, diríem, una vida amb 5 hores de pregària, com fem al monestir, però no les faig. Des que estic a fora del monestir jo no faig 5 hores de pregària, amb prou feines les faig quan estic al monestir. Diguéssim, al monestir tenim aquestes 5 hores combinades amb 6 hores de treball. No? L'hora et labora de Sant Benet i les 5 hores surten perquè si comencem al dematí amb les matines, no, mitja hora de matines, després hi ha mitja hora d'oració personal, les laudes, l'eucaristia, després al migdia l'hora de sexta, que en diem, de pregària breu, a la tarda les vespres, i després de vespres hi ha una hora i mitja de lecció, que saps, també pots fer una altra cosa, jo de vegades faig una altra cosa o he fet una altra cosa, però en principi tens totes les teves germanes, que cadascú se'n va a la seva cel·la per fer això, és un temps per fer això, i al cap d'una hora i mitja anem a sopar i després les completes. O sigui, sumant les estones de pregària, que no són de silenci ben bé, però són de pregària, del cor, que estem cantant i així, però que clar, és un silenci al dia a dia, a l'activitat del dia a dia, no? I sumant aquestes estones, que en són dues, la mitjoreta del dematí, que són uns 20 minuts, i l'hora i mitja del vespre, doncs com a mínim, si compleixes, que ja us dic que no sempre compleixo quan sóc al monestir, però si compleixes aquest silenci tu sola, almenys el tens gairebé 2 hores al dia. No? I amb això, a fora del monestir, m'està costant de trobar-ho. Llavors, què faig? Bueno, amb prou feines, perquè de vegades ni això, ara m'estic confessant, eh? Però ja està bé perquè diu, mal predicador és el que predica del dejuni amb la panxa plena. O sigui, tal qual, i us ho explico. Doncs amb prou feina, si puc, el que acostumo fer, i també havia passat abans, si passava, no, perquè encara que ara estigui vivint fora del monestir de forma més pública, però quan vaig estar a Berlín fent classes també va ser un període que estava en un monestir de carmelites, però tampoc estava a casa, i això ja ho conec d'altres vegades, el que sí que procuro no deixar-me perdre és al dematí fer una estona llarga amb les lectures de matines, que nosaltres, no, la litúrgia són unes lectures que venen la primera de la Bíblia, normalment, i la segona del que en diem la patrística, que també n'hauríem de dir matrística, perquè doncs, a vegades més sabem que no eren homes, només els de l'època del desert, doncs aquesta matrística patrística, doncs unes lectures que són molt autèntiques perquè són d'una època on el cristianisme no era la religió oficial, ni era la que havia estat la religió oficial, perquè avui en dia tampoc ho és, però encara déu-n'hi-do, no? De prebendes i de coses que ens hauríem d'anar traient de sobre, que encara arrosseguem. Doncs ni això ni l'altre, era la secta més petita i més ridícula, diguéssim, d'un gran imperi amb unes grans religions, la de Cibeles, la de Mitra, la del judaïsme, evidentment, i aquells quatre que començaven a fer comunitats, que els altres se n'enreien d'ells, i per això ens diu el que nosaltres prediquem, que Déu ha estat crucificat i mort, pels savis, pels intel·lectuals, pels filòsofs, és ridícul. Perquè dius, aquest no en té res. O sigui, si té noció de Déu, ha de ser des del poder, no? Està clar que si no, no lliga la noció de Déu. I, evidentment, és el contrari. I diu, i pels jueus és un escàndol, perquè pels jueus que sí que creien en Déu, era esperar el Messies, perquè quan vingui el Messies, aquí mostrarà el poder de Déu. I dir que l'han crucificat com un criminal les autoritats jueves, clar, és un escàndol. Bueno, doncs en aquest context ja us podeu imaginar que la teologia que ve de les persones que vivien això és molt diferent que la teologia escolàstica, que a mi també m'agrada i l'he estudiada, però és molt diferent, completament diferent. És una teologia d'unes persones que estan fent aquesta descoberta que us he explicat, que té una frescor que no té la teologia de després i sobretot que té una absoluta manca d'imposició, perquè no estan des del poder, estan des de voler atreure l'altre, de voler seduir l'altre en el millor sentit de la paraula, no? D'estar tu enamorat o seduït d'una cosa i dir, com ho faré perquè a l'altre li vinguin ganes de venir? Es diu teologia mistagògica, això, no? Perquè acompanya cap al misteri. I, sobretot, aquests textos primers no és mai vine cap a mi, mai. És vine amb mi cap allà.
I diu, oh, on és allà? És que no ho sé ben bé, però vine, que estic emocionat d'anar cap a aquest lloc obert, cap a aquest lloc nou, cap a aquest lloc que no controlo, però que en pots fer experiència, tot això, no? Llavors això és el que ara faig, i de vegades, si tinc l'ocasió i no tinc altres compromisos, doncs sí, això es converteix en unes hores llargues amb aquests textos, llegir-los una mica a l'elecció, és això, és llegir un text, però no llegir-lo per entendre'l. És llegir-lo i aturar-te allà on el text et toca. I potser és un text que has llegit moltes vegades, però de vegades em passa, llegeixo un text i surt la paraula cel. Imagina't, que ja la conec aquesta paraula, no? Bueno, doncs de vegades cel, i fa... Oh. Llavors, clar, no ho pots explicar a ningú perquè diuen, bueno, no, però potser ja m'enteneu, no? Els que heu fet l'experiència, una paraula que coneixes, que has vist moltes vegades, però et toca per dins, llavors es tracta d'aturar-te allà i fer, no, la lecció, diuen lecció, que és llegir amb aquesta pausa, després meditatio, que és també deixar ressonar per dintre, que cel, què t'aboca avui, a on et porta? I després, contemplatio, que això ja no saps si t'ha passat 5 minuts o t'ha passat una horeta. No? Llavors jo faig això, ha variat molt perquè, per exemple, ara quan he estat a Manila, he estat en una comunitat, llavors els dematins podia anar a un lloc que era a fer l'Eucaristia amb les monges, i era sobre un lloc que es diu Tagaytay, a Filipines, i hi ha un llac amb un volcà mig enfonsat. O sigui, és una cosa com idíl·lica, no? Llavors, bueno, això han sigut una setmana, però aquesta setmana ho he fet així, llavors l'altra setmana ho faig aixar. Vull dir que això de la novetat que us he explicat per alguna cosa em deu haver sortit, i jo crec que si ho puc viure sense angoixar-me, sense destirotar-me massa, és perquè la meva experiència prèvia a la muntanya no ha estat una experiència de solidificació en un sentit tancat, sinó una experiència de preparació per la inestabilitat que visc ara. Gràcies i bon concert. Adéu.